M'agrada Tiana. I m'agrada fer esport. I el més important? M'agrada fer esport a Tiana. A Tiana s'hi practica tot tipus d'esports. Nosaltres fem patinatge. Jo faig excursionisme i esports de muntanya. Jo jugo a bàsquet. Jo faig bici de muntanya. Nosaltres juguem a vòlei. Jo jugo a la petanca. Jo sóc nedador. Jo jugo a futbol. Ei, que també jugo a futbol. Jo a tenis. Nosaltres fem triatló. M'agrada fer esport a Tiana. Perquè fer esport a Tiana és un privilegi. Tenim un bon pavelló. Un bon gimnàs. Amb piscina climatitzada. Escoles consciencials en fomentar l'esport. Un camp de futbol emmarcat en un entorn únic. Un entorn ideal per caminar, per córrer i fer bicicleta. Però el millor de tot El millor de tot és la gent. Els companys d'equip. Els amics. Els esportistes. L'esport ens fa més grans. L'esport no entén d'edats Ni gènere. És per això que l'esport transmet salut, Valors. I emocions. Mai és tard per començar. Anima't a fer esport. Esportianitza.